Hola, nois. Avui anem a treballar sobre comparar fraccions. Anem a fer un petit tutorial. Hi ha moltes maneres de comparar fraccions, ¿vale? La més bàsica i fàcil és comparar fraccions. Jo sé que un mig, per exemple, és més gran que un vuitè. Per què? Molt fàcil, perquè si un mig jo agafo un cercle o un quadrat i faig la meitat, segur que és més gran que si faig el cercle, el tallo en 8 trossos i n'agafo un. Per tant, aquesta seria la manera més òbvia, fàcil, lògica, etc. de comparar fraccions. Però hi ha vegades que no és tan fàcil. Jo us ensenyaré primer dos sistemes i després us ensenyaré el sistema que fa servir el llibre. D'acord? Vaig a esborrar aquesta banda. Vaig a fer un paper nou. Vaig a agafar aquí, borrar pissarra, confirmar. Molt bé. Agafo el llapis. Per exemple, què passa quan les fraccions tenen el mateix denominador? Recordem que una fracció a dalt té el numerador i a sota té el denominador. Molt bé. Què passa si tenen el mateix denominador? Per exemple, 5 i 5. Clar, en aquest cas vol dir que el total que jo tinc està dividit en 5 parts. Carai. 1, 2, 3... Bueno, 5 parts iguals. 5 parts iguals, no m'ha sortit massa bé. Vale, 5 parts iguals. Perdó. Llavors, si jo sé que 2 cinquenes parts, 2 cinquens, és més petit que 4 cinquens. Per què? Perquè els denominadors són iguals. Per tant, les parts són iguals. Per tant, vol dir que quan té més parts és més gran, quan té menys parts és més petit. Hi ha una altra part que també és molt fàcil, un sistema que també és molt fàcil, que seria quan els numeradors són iguals. Jo, per exemple, aquí tinc un 3, aquí tinc un 3, però aquí sota tinc un 5 i aquí tinc un 7. Què vol dir? Que els numeradors són iguals, però els denominadors són diferents. En aquest cas, clar, el total aquest, ara sí, em surt millor, 1, 2, 3, 4, 5, aquest està tallat en 5 parts, i aquest, que seria igual, així, aquest pastís l'hem tallat en parts més petites. Per què? Perquè l'hem de fer en 7 parts. Sí. Per tant, com aquestes parts són més petites, si els numeradors són iguals, quan més petites són les parts, més petit és el tros. Recopilem. Numeradors. Quan els denominadors són iguals, numerador més gran és el número més gran. Quan els numeradors són iguals, qui té el denominador més petit és el més gran. Llavors, hi ha un altre cas, que no el vaig explicar, però que està bé, que és, per exemple, si jo dic, aquí dic, per exemple, 2 terços, i aquí poso, per exemple, 5 novens. Perdó, per exemple, 2 cinquens i 5 novens. Què passa? Perdó, què passa? 2 cinquens és més petit que la unitat, que la meitat. Si això és la meitat, 2 cinquens seria una miqueta menys. En canvi, 5 novens és una miqueta més que la meitat.
una miqueta més que la meitat en aquest cas seria aquesta banda, i en aquest cas també seria aquesta banda. Per tant, com que aquesta és més petit que la meitat i aquest és més gran que la meitat, això el que implica és que aquest és més petit que aquest. I aquests serien els tres sistemes fàcils. Ara anem a explicar el que explica el llibre, que és com ho fan els matemàtics, com ho fa la gent gran, tot i que encara no arribarem a fer-ho igual que ells, però ens aproximarem bastant. És veure la pissarra. Confirmo. Sí. Per exemple, jo agafo 3, 2 cinquens i agafo un mig. En aquest cas és molt fàcil, però imaginem que no és tan fàcil, ¿vale? Llavors, jo què sé? Jo el que sé és que els dos denominadors són diferents, els dos numeradors són diferents, per tant, i sé que aquest és més petit que la meitat, i aquest imaginem que també és una mica més petit que és la meitat. Llavors, no ho sé fer. Què faríem? El que faríem seria buscar fraccions equivalents. Què vol dir fraccions equivalents? Molt fàcil. Jo agafo un mig, això seria un mig, està ben fet, i el que faré serà, cada part la dividiré en 4. Per tant, tindré quarts. Si em permeteu, agafaré el color vermell, jo agafo aquesta part. Clar, quan jo agafo i ho transformo en 4, tallo per aquí, més o menys, vaja, s'ha anat. Tallo per aquí. Ara ja tinc 2 quarts. Però encara no ho puc fer. Per tant, el que faré serà canviar-ho, treure-ho, i ho tallaré, perdona, això serien 2 quarts, i cada part la dividiré en 3 parts. Què vol dir? Que això seria 6, i això seria 3. A veure com quedaria, Pam i pam. 3 600. Però no puc fer-ho encara. Vaig a desfer això i vaig a desfer això i ara ho tallaré en 4 parts. Per tant, aquest serà un 8 i el de dalt seria un 4. Anem a confirmar-ho, Ho tallo primer per la meitat, després cada meitat i cada meitat. I veig que tinc 4 vuitens, però encara no puc fer-ho. Hauríem de fer una miqueta diferent. Vaig a desfer i ho trencarem 5 parts. 5 parts. Per tant, a sota en tindré 10 i a dalt en tindré 5. Seria més o menys així. 1, 2, 3... Imaginem que les parts sempre han de ser iguals, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Clar, jo ara sí que, si ara fes el mateix amb els dos cinquens, anem a imaginar que són els rectangles perfectament iguals, és la mateixa unitat, 2, 4, vale. Jo tenia el color verd, jo tenia 2 cinquens, i quan això ho divideixo amb 2, em quedaria 4
dècims. Per tant, si jo això ho tallo, veig que 4 dècims és més petit que 5 dècims. Què és el que hem fet? Hem buscat el mateix denominador per poder comparar les fraccions. Vale? Això és el que els grans diran un mínim comú múltiple, però això ja ho farem a sisè. D'acord? El que hem fet és buscar el mateix denominador. I com hem anat buscant fraccions equivalents. Anem a imaginar, sense ser tan lents, d'acord? Vaig esborrar la pissarra, agafo el llapis, i jo, per exemple, tinc 2 terços i tinc 5 setens. Vaig a buscar les fraccions equivalents. Multiplico la primera per 2, 4 sisens. Per 3, 6 novens. Per 4, 8 dotzens. Per 5, 10 quinzens. Per 6, 12 divuitens. Per 7, 14 21ens. Per 8, 16 24ens. I ara faré aquests. Aquest faré menys, clar. Serien per 2, 10 catorzens. I per 3 seria 15 21ens. I ara me n'adono que ja tinc els mateixos denominadors. Veieu? Per tant, com que jo sé que 2 terços és igual a 14 21 i 5 setens és igual a 15 21, jo sé que 2 terços és més petit, jo sé que 14 21ens és més petit que 15 21ens. No m'ha calgut fer els dibuixos, simplement he buscat els denominadors més freqüents. Un sistema fàcil que podem fer, tot i que no és el millor, és, ara us l'explico, és, per exemple, jo tinc... perdó. Jo tinc, per exemple, 3 cinquens i 5 setens. Clar, un podria dir, fàcil, multipliquem això per 7, que donaria 21 35ens. Aquest el multiplicaré per 5, que seria 25 35ens. I ja veig que aquest és més petit que aquest. I d'on han sortit el 7 i el 5? Molt bé, això ho he multiplicat per 7, perquè aquest està aquí. I això ho he multiplicat per 5, perquè aquest ve d'aquí. Llavors, clar, 5 per 7 és igual que 7 per 5. Aquest sistema podria ser vàlid, i de fet ho és per comparar fraccions. Però jo us aviso que no és el millor, perquè jo ara tot ho estic fent amb uns números especials, uns números que es diuen nombres primers. Però si els nombres no són primers o no són primers entre ells, podem trobar uns números molt grans. Per exemple, jo ara vaig a fer doncs, això, una mini trampa, no? Jo vaig agafar un mig, i vaig agafar un sisè. Algú podria dir, ai mira, ja està, multiplico aquest per 6, que seria 6 dotzens, multiplico aquest per 2,
em donaria 2.200, ja, els denominadors són iguals, espera un momentet, vaig a canviar els denominadors, perquè si no ja no cal fer gaire comparació, evidentment. Agafo aquí el llapis, ara sí, això per exemple serien, serien 2.600, 2 per 2 són 4, per tant aquest és més petit que aquest. Què passa? Doncs que pel mig, si jo vaig fer aquest, un mig, 2 quarts i 3 600, observo que ja hi ha un denominador comú que va abans. Llavors, tot el que sigui fer operacions amb números més petits vol dir facilitar l'operació. Per tant, i resumint, com puc comparar fraccions? Primer sistema i més fàcil. Quan és el mateix denominador, jo sé que perdoneu, anem a fer-ho bé, en negre. Jo sé que 2/3 o 2/9 és més petit que 5/9. Per què? Perquè si un 9è és això són 2/9 i això són 5/9. És fàcil d'entendre. Primer sistema, mateix denominador. Segon sistema, mateix numerador. Si això són, ho entendreu ràpidament, 3/5 i això són 3/100. Si un pastís el tallo en 5 trossos em dona un tros així, si un pastís el tallo en 100 trossos em dona un trosset així. Per tant, si en tinc 3 de cadascun, aquest és més gran. Per tant, si el numerador és el mateix, el denominador més petit és el més gran. El següent sistema, que us costa més de trobar, és, per exemple, jo tinc, tinc 7 quinzets i tinc, per exemple, 11 21ens. Tinc 11 23ens. Com que jo sé que la meitat de 15 és 7 i mig, no, jo ho havia fet bé. Perdoneu, 21ens. Jo sé que la meitat de 15 és 7 i mig. Per tant, aquesta és més petita, això és més petit que la meitat. I sé que la meitat d'11 és 10 i mig. Per tant, sé que aquesta és més gran que la meitat. Si una és més petita que la unitat i l'altra és més gran que la unitat, seria la tercera. Aquestes serien les 3 formes ràpides i fàcils. Quan no ens trobem res d'això, hem d'igualar denominadors. Com s'igualen denominadors? Buscant les fraccions equivalents. Per exemple, jo tinc 4 setens i tinc, és una mica més gran que la meitat, i tinc 11 21ens. Començo a fer aquesta. 4 per 2 dona 8, 7 per 2 dona 14, 4, això seria un 8, 4 per 3 dona 12 i 7 per 3 dona 21. Mireu, com el 12 és més gran que l'11, el 12 és més gran que el 21. Si hagués fet el sistema dels denominadors que hem dit abans, 7 per 14 em dona 98. Observeu que tinc un número bastant més gran que aquest. D'acord? Doncs espero que us hagi servit aquest tutorial. Moltes gràcies.